Dia de tardor. Per on ets vingut, ara que la vida esclata en verds agres? D'on vens? Ocell perdut? Amb fosc alenar, els germans estiuencs t'han mirat des del mar i t'han dit tots els arbres amb temor desfullat. Per què vols venir ara, si la llum que és sang teua no ha plegat? Dia de tardor, tan sols jo voldria guarir-te l'enyor. Jo allargue les mans, perquè en mi t'empares lluny dels teus germans. Sóc arbre d'estiu, despulla amb les branques que no amaguen niu. I quan tornes, dia dins de la tardor, pensa que volia guarir-te l'enyor.